el plàning del viatge. Una mica de vistes. Van menjant polvo. Tocant la primera gàrgola. Hotel de gent vàlida, gent Una mica de pebre. Aquí sota. Orside time. Cap direcció de Clermont-Ferrand. Que el lloc on dormim es diu... Ferret de la Mer. Perret de Lumer. Perdem molta pena provant l'accent francès, A un pàrquing més solitari que l'hòstia. Bueno, ara l'ensenyarem bé. Que fa un llull que t'hi cagues, no hi ha ningú. Jo busca lloc, aviam si ho trobem. Buf! Fa fred, Sí, molt. La llangonissa. Molt fred. Tu, és molt d'hora. I és com que ja hauríem d'anar a dormir, perquè són les 7. És duríssim. No hem ni sopat. Què anem a fer un vol pel poble? Bueno, d'hora per nosaltres. Els francesos ja dormen. El resultat. I aquí caurem els dos. Perfecte. Y de la oscuridad salió el monstruo más feo de la plana de Vic. Vaital. Vaital. Mira que guapo que és. Mira. Ara sí que seré guapo. Vaital. Vaital, és aquest. Ja sembla francès, ja. Ja està. És en Paul. Bonjour, monsieur. Són les 7 i ja dormen tots. El campanaret del poble. Hem vist el poble, literalment un campanar i dos edificis més al costat, però molt maco. Però hem descobert el gran que és la boulangerie. Ja sabem on és, demà ens llevarem i el primer que farem anar a buscar un pa ben calentó. Menjar! Sí, per fi. Coberts? No, no tenim coberts. No tenim coberts. No tenim ni per fregar-nos el cul. Piol, has de cagar? No. Quants n'hi ha? 3. Bueno, ara 2. Has d'aprofitar molt bé cada fregada, No puc. Ah, que sobre el gastes per mocar-te! No puc més. Tio, és molt més important el cul que el nas. Uah, però mira això, mira això. Bé, és que no es podrà apreciar la càmera, això. Le pollo frit. I en aquests moments es gaudeix més tot. Aquest és el secret de la vida. Posar-te la merda. I després... Ah, bueno. Para, que després ja no podràs posar això. És veritat. Sí, també hem de parlar una mica de la nostra vida normal, no? I això es talla, tot. La nostra vida normal. És que la vida dels vips. És que això... Ai, que burros que som. Has d'empezar a parlar de lloc. Mira, quin llitet! Quin llitet! Increïble. Joder, com es toca el pet. Ui, es nota tot el forat aquí sota. Tot el cul. Literalment. No, estira't bé, perquè tu, el que t'estires, em puges una mica bé i jo no toco tant. T'aixeques, em clavo alguna cosa. Està molt bé, que consti. Ho fem perquè volem, això, Ens encanta. En realitat sí.
Us agrada la muntanya? Digueu-vos. Vídeos de muntanya, això, Però estem a 10 metres del mar, però. Quiero el divorcio. Això no estaria nano. Una nit al cotxe amb els germans, Macià. A l'àvia li encantarà veure aquests vídeos, Les àvies tenen un gran poder, S'ho passen entre elles, com a bon dia. Hòstia, com ho passi com el bon dia. Que em faci una difusió així. Ja està, tenim tota la comarca, Bona nit! Anem a dormir. Bon dia. Bon dia, fa molt fred. Són les 7 del matí. Ja s'ha de descansar el cotxe. Se m'ha fet etern, tio. A les 3, quan m'he despertat, estava com... Sisplau, que es faci de dia ja. Està tot glaçat. Bon dia, França. És que hi ha un problema, és que s'ha format gel dins el cotxe. Aquí hi ha una capa de gel interior. I amb bastant volum, a més. Ja hem descobert on era el mar, el teníem just al costat. Amb els dos aneguets. Que idíl·lic. Que bonic. És preciós. Anem a la boulangerie! Hi ha de tot i venim només per paper higiènic. Tenim paper de vàter i patatetes franceses amb la bandera per ser uns bons immigrants. Són boníssimes. Anem a un poblet ben maco a esmorzar. La cavalleria. Ale, ale! El poblet fa molt bona pinta medieval i la boulangerie que ens hem trobat tancada al matí es compensarà amb aquesta. Boulangerie? Boulangerie, sí. Boulangerie. Hòstia. No pot ser. Està ben tancada. Perfecte. El campanarillo. Uau, que... Hòstia. Que cristià. Ja, no sé. Ta-da! Ja gairebé ens hem recorregut tot el poblet. És molt maco, però petitíssim. La qual cosa el fa més acollidor encara. Ara aquesta gent ja dinarà i nosaltres ens estem apretant la llonganissa per esmorzar. Uita, quina estàtua d'un gos. Bueno, segon poblet d'avui, Els mestres de l'origami. Cap allà? O què? Va de poblets medievals avui, la cosa. Bona trotinada, tu. Calma. Està molt la cosa, està molt. És allà dalt de tot. Ens ha passat la típica. Que aquí hi ha lloc de pàrquing i ja portem com 100 metres de desnivell. Anar tirant. Però ara sí que ja hi som. Sí, magnífic. Poblet mono. I ara acabarem d'arribar a dalt de tot
Ara ja sí que hem arribat a dalt de tot. Aquesta porta no està molt Ui. I aquí l'entrada. Som-hi cap a dins. Uah, és que això els caps de setmana deu estar tan ple de gent. Sí. I no hi ha ningú més que nosaltres. On en Jean Paul Gaultier va protegir la seva pàtria.